Em dic Albert Seto Tarragó, tinc 19 anys i estic de president, d'entrenador, de coordinador de tota l'àrea dels equips que hi ha d'aquí al Torregrossa. La Junta que m'ajuda una mica, però tampoc han estat massa relacionats amb el món del bàsquet, a excepció d'un. Llavors, tot el tema de fitxes i això ho porto jo, però a mi, per sort, tenim una gestoria que ens fa de patrocinador i ens mou tot el tema dels diners i així, però també ho acabo gestionant jo al final. You've been running by my side for too long. Aquest estiu que el club va fer fallida, que el president que hi havia ja estava molt cremat entre etapes i així, i em va vindre a mi perquè sabia que estava entrenant a Mollerussa, ja feia molts anys que entrenava i m'ho va dir que provés a jo. I mira, aquí estic. Que els conec més, tota la gent que puja ara, tinc experiència ben entrenat i així, llavors també sé quin tipus d'entrenaments i quines activitats ho poden fer per enganxar més a la canalla avui en dia. Llavors, sobretot, hi ha desavantatges de tota la poca experiència que tinc amb tot el món en general i que costa molt confiar en un nen tan jove que porti un club o que porti pràcticament un equip i a costa. Ara, aquesta generació que són els júniors, l'any que ve completaran quan comença escola i seran sèniors. Serà la primera generació del club. Sobretot perquè tinc relació amb algun del Pardines, llavors a Lleida és potser el que segueixo menys, però tot el que són categories més inferiors sí que... A curt termini ara tinc present que l'any que ve tindrem un infantil federat, ja a Lliga B, tindrem un sènior i esperem treure una escoleta. I si hi ha sort podrem treure un infantil femení fins i tot perquè ara tenim 3 noies i si han d'apuntar 2, 3. Però de cara a l'any que ve necessitem entrenadors, tot el que puguem trobar ens interessaria perquè